estem parlant sobre de quina manera canviarà el consum del patrimoni cultural i natural arran del Covid-19. No? Des de la meva perspectiva, hi haurà un canvi important perquè, evidentment, tota la part de les persones que gestionen el patrimoni a nivell internacional, nacional i molt local s'han vist abocades immediatament a fer un canvi de direcció i a fer unes propostes que siguin adaptades i útils, diguéssim, a una situació de molt menys massa, de molta més gent, de molta menys cues en alguns espais i, en canvi, l'oportunitat que tenen altres espais més petits de trencar aquesta jerarquia en la que estàvem, que el que tenia més tenia cada vegada, a favor, diguem-ne, de que el que sigui més àgil, més intel·ligent, més capaç de connectar amb els seus públics, trobarà la manera de donar a conèixer el producte i de connectar amb els usuaris. No sé tu, Jaume, què opines? Bé, jo crec que, primer de tot, estem davant d'una situació que esdevé un repte. Hi ha gent que ho anomena oportunitat, però sí que és un repte. I és un repte per tornar a replantejar-nos tot com hauria d'adaptar-se el patrimoni en aquesta nova situació. Per tant, jo el primer que em preguntaria sempre és si demà no tornéssim a obrir, algú ens trobarà a faltar? És una pregunta clau que s'han de fer al patrimoni, no? Llavors, això ens implica que caldrà analitzar la proposta de valor. Què us hi hem d'oferir als consumidors? Què us hi hem d'oferir als residents? Què us hi hem d'oferir a aquests nous clients que ens volen vindre a visitar? El Covid l'únic que ha fet és accelerar aquest procés que ja veníem fent o que venien demanant als museus i tot el patrimoni cultural. Per tant, serà una acceleració per aquesta adaptació constant, no només en matèria de seguretat, sinó capacitat de seguretat d'higiene, sinó capacitat de càrrega, proposta de valor. I, per tant, és important. És important el repte que ens ve davant. A mi, el que sí que m'agrada o que haurem de començar a contemplar, i és una pregunta que m'agradaria fer a l'Ordor, també, és quin lloc jugarà el resident en aquest nou panorama turístic. D'entrada, estem en un territori nosaltres que el turisme i el resident doncs, ha viscut friccions importants en els darrers anys, perquè d'alguna manera hi ha grups, hi ha sensibilitats que no han pogut dir la seva en com voldrien conviure amb el turisme. No? I així és com, des de la meva perspectiva, el turisme és una riquesa inexhaurible a nivell cultural, a nivell social, a nivell econòmic, a nivell de fins i tot de transformació, diguem-ne, d'innovació. Hi ha persones que ho viuen com un pes, hi ha persones que ho han viscut, diguem-ne, com una usurpació dels seus drets, del seu territori, de les seves coses, no? I en realitat en algun lloc s'ha sigut així, perquè, jo què sé, el Picasso, l'últim director que va estar triat per dirigir-lo, doncs és una persona que va estar triada justament per retornar al museu a la ciutat de Barcelona, perquè en aquell moment, quan el nou director va arribar, el 92% dels clients del Picasso eren turistes. Esclar, quan passa això, doncs vol dir que realment estem davant d'una situació de desequilibri, de desequilibri i de pèrdua d'empatia entre uns i altres. I en aquest moment, el resident, doncs, què farà? Començarà a integrar-se en el patrimoni més proper. Crec que farà un acte d'estimació i d'amor cap a tot allò que ha passat de per davant, de pressa amb el cotxe, amb els quilòmetres, sense veure en profunditat el sentit de la natura, el sentit de la terra, el sentit també del que ha fet la humanitat en aquesta terra i les seves construccions. No? I aquest procés de reapropiació del món natural també tindrà conseqüències, crec jo, en el món cultural. I penso que a la part positiva hi haurà un treball d'aprofundiment per una part important de la població. Una altra part, evidentment, continuarà vedint-se i continuarà visquent aquesta vida com si no l'hagués volgut. Però per molta gent hi haurà una apropiació meravellosa cap al sentit profund de la natura i de la cultura. El que penso també, Dolors, és que a nivell de turisme, la cultura
esdevindrà encara més un pal de paller, esdevindrà perquè és el fet que ens pot diferenciar d'altres destinacions. Per tant, serà la cultura i identitat. Jo anomeno sempre la identitat, no? Sí. Perquè això què implicarà? Implicarà també que ens haurem d'apropar molt més en el ciutadà, local. I els turistes, al millor, s'haurem de tractar com ciutadans locals temporals. Val? Per tant, és una altra manera de concebre, si per tant haurem de veure com connectem amb aquest ciutadà local, com ho fem apropar en el patrimoni, en general, i com li expliquem les coses per fer-les interessants, per fer-les properes. Al millor sí que la manera d'explicar les coses haurem de fer una mica diferent, i al millor relacionar-se. No? Jo estava mirant ara diferents pàgines durant aquests dies de museus, hi havia museus que intentaven connectar amb el ciutadà i llavors amb aquest potencial client, no? I això és algo que crea una relació i que llavors fa que tu mantinguis aquesta relació i vulguis saber més i vulguis conèixer més i sobretot vulguis fer-t'ho teu. Una cosa és el sentit d'orgull d'haver crescut durant aquest viatge, que pot ser un viatge pels locals, però també pot ser un viatge pels que ens venen a visitar. Per tant, hem d'entrar en un viatge del qual sortim molt més enriquits. I aquest és un pas important que haurem de fer a nivell de proposta de valor dels museus. Recordem que nosaltres estem vivint en un dels territoris més turístics del món, en un lloc que, diguem, no ocupa un lloc privilegiat des d'aquesta perspectiva, que hem tingut moltes oportunitats de treballar bé amb el turisme, els hem tingut, se'ls hem volgut aprofitar, i que ara hem de treballar molt bé aquest espai, penso jo, Jaume, perquè és que, si no, una mica podem desaparèixer una mica de l'imaginari col·lectiu. Qui treballi tecnològicament molt bé, qui treballi d'una manera adequada, qui entengui que el turista no és un enemic, sinó que és un, com deies tu, una persona, un ciutadà, que viu normalment en un altre lloc i que ara pot ser aquí d'una manera virtual, d'una manera física i que hi ha complicitats. Des d'aquesta perspectiva, qui ho entengui, doncs anirà endavant. Perquè si nosaltres ens desapareix tota aquesta cosa de l'imaginari col·lectiu perquè treballem d'una forma molt disgregada, molt a l'ancien règim, molt a l'antiga manera d'alguns agents turístics que encara treballen molt a l'antiga manera, doncs això ens farà perdre una oportunitat important. Jo crec que això ens lliga també amb que cap on hem d'anar, no? I llavors ens lliga cap on hem d'anar amb la situació a llarg termini. Jo crec que aquí es menciona tres coses que són importants. Una, jo diria que és el treball en xarxa, que no estem sols, que ni el patrimoni no està sol, que el museu no s'ha de sentir sol, perquè si volem crear una destinació amb un gran valor cultural, que per tant una identitat i un valor diferencial determinant, hem de treballar en xarxa, perquè no vindrà un només a veure un museu o veure unes runes o veure un patrimoni, sinó que voldrà veure i estar integrat dintre d'aquesta identitat. Per tant, el treball en xarxa és important. Haurem d'identificar també quines són les noves tipologies de client. A vegades el client el tenim més a prop del que ens pensem, anem a buscar clients a fora o turistes a fora, tenim gent de segona residència que no sap ni el que té a prop i aquí en la nostra destinació encara més, no? I tu has mencionat una cosa que està molt bé, que és la transformació digital. Hem de veure, ens agradi més o menys, com aquestes tecnologies ens ajuden a apropar-nos a un altre segment de client i com això ho hem d'utilitzar en sentit positiu, Per tant, aquí hi ha una part de feina a fer, no? I sobretot a vegades és intentar centrar en el que fem bé i buscar quines són les alternatives a fer allò d'una altra manera i també provar noves coses. Per tant, s'ha de ser valent. Tu com ho veus, aquest llarg termini? Sí, jo, a veure, d'entrada m'alegro que el patrimoni i el turisme comencin a treballar junts d'una manera més ferma. Aquesta mateixa, d'alguna manera, conversa, no?, dels campus. És una intenció, el campus de patrimoni és un campus que està molt desenvolupat cap a determinades qüestions importants de la conservació, de la representació, de la revalorització, i el campus de turisme doncs, és un campus que està molt ben, diguem-ne, dotat des de la perspectiva del coneixement turístic. No? I, per tant, aquests treballs que d'alguna manera, a vegades, les presses, les realitats, el fet de que les persones hagin treballat i hagin vingut d'uns sectors diferents,
no han creat encara una sinergia potentíssima i necessària, intel·ligent, en el nostre cas, com és poder treballar de forma conjunta. En aquest moment, doncs, amb el turisme, crec que serà el turista apareixerà no només com a consumidor, sinó que també com a prescriptor. El turista apareixerà com a una persona que expressarà, perquè les xarxes ho dirà, doncs, les seves aspiracions. Hi haurà un moment en el qual podem retrobar un reequilibri, diguem-ne, important de reinventar-nos nosaltres. Jo sempre, com que soc una mica així històric en aquest sentit, sempre penso que hi va haver un moment dolç, que va ser principis del segle XX, un moment en el qual la gent culta estava encantada que hi haguessin turistes i que eren els que feien d'intermediació. Es valorava, diguem-ne, el coneixement que s'intercanviava i que això tornarà. Crec que ha sumaritzat bastant bé i crec que és important aquesta nova manera, no?, de veure el turista i d'apropar-nos amb ell. Jo crec que hi ha coses que s'han de pair a poc, la cultura és una de les claus d'anar a poc a poc i de visualitzar i de viure-ho. Evidentment, les noves tecnologies a vegades porten coses que així no són exactament en aquest sentit, però sí que ens apropen a molta més gent. Per tant, jo crec que s'ha de tenir, a més ara, una resposta ràpida en això. Ens hem d'adaptar perquè també el que ha passat en el món del turisme que han sortit moltíssimes destinacions competidores i, per tant, la cultura ens pot fer un tret totalment identitari, totalment diferenció, però ens hem d'adaptar. A mi m'agradaria, per exemple, que es tractessin temes que ara, per exemple, just quan acabéssim aquesta crisi, que hi hagués una exposició de què passa, com hem viscut aquesta crisi. Per tant, és una resposta ràpida i que la ciutadania estaria super implicada i voldria saber com ha viscut altra gent, quins són els reptes, quins són les crisis que hi ha hagut. Jo crec que és una mica d'adaptació ràpida al que estem fent, però sobretot tenint en compte que és una part important del territori, que això és el que marca la imatge i la imatge precognitiva, no?, d'abans de venir d'un turista o d'un potencial visitant el nostre territori. Sí, hem passat de la turismofòbia, d'aquesta situació, diguem-ne, de desig de turista no massiu, no, potser no tant, però amb moltíssimes ganes de tornar-nos a trobar, perquè, com diem sempre, què seríem nosaltres sense els turistes? Jo, almenys, seria nosaltres, vull dir, tindríem una societat completament diferent i seríem semblants a alguns llocs on no n'hi ha, que desapareixen del mapa i, per tant, totes les activitats que fan des de la perspectiva universitària, comercial, industrial, etc., doncs tenen un valor social internacional molt més baix. I el turisme sempre l'hi he vist des de molt petita una gran oportunitat. Ha sigut el gran canvi del segle XX i esperem que en el XXI i després d'aquesta crisi es transformi de manera intel·ligent cap a una cosa que sigui un somni utòpic, no? Allò, el millor del resident amb el millor del visitant.